Bona tarda, oxigenats. Com us proven aquests dies de primavera plujosa? Potser a casa llegint algun dels molts llibres que us vam recomanar al passat capítol de Sant Jordi? Nosaltres aquí estem, encantats de seguir-vos explicant històries petites i grans de la natura que batega al voltant nostre. Un cop més, amb companyes de viatge ben diverses. Estepes, cigonyes, papallones reina, cueretes, serps d'esculapi, àguiles calçades, pinyes i pinyes. Rossegades per esquirols o per alguna altra bestiola? Descobrim-ho! Comencem amb un dels plats forts que esperem anar-vos oferint a mesura que avanci la primavera. En col·laboració amb l'Institut Català d'Ornitologia, viurem de prop el SOC, el Seguiment d'Ocells Comuns de Catalunya. Recorrerem indrets molt diferents del país i els podrem conèixer a través dels ocells que hi viuen i descobrirem com funciona aquest programa de ciència ciutadana que és un dels més veterans i potents del país. Ciència feta per gent com vosaltres, o com jo, o com l'Anna Gallés. El fet d'haver-te de concentrar durant 2 o 3 hores només en el que sents, en l'oïda, el sentit de l'oïda, bàsicament, també la vista, però sobretot en l'oïda. Sento un mosquiter pàl·lid, un pit-roig, un raspinell, el mosquiter pàl·lid que canta una mica més enllà. Ve a ser com un exercici de meditació. Després de tenir un món al que tenim tan ple d'estímuls, de pantalles, d'informació, de notícies per aquí i per allà, guanyes molta atenció, et quedes amb la ment molt descansada i te n'adones del que ets capaç de percebre. I és un exercici per mi mental superinteressant. Em dic Anna Gallés i sóc aficionada a l'ornitologia des de fa uns anys. Vaig començar a fer SOCs l'any 2006 i vaig estar molts anys fent el SOC de Vilassar de Dalt, que era molt interessant, un SOC molt mediterrani. Des de fa 4 o 5 anys vaig bescanviar SOCs amb el meu company perquè teníem ganes de variar els dos i ell va passar a fer el de Vilassar de Dalt i jo vaig prendre el relleu amb el de Vidrà. El SOC comença a la casa de pagès de Ciuret, que està envoltada per pastures de vaques, un lloc molt pastoril. Va pujant i s'endinsa primer per una roureda, a la part Solell, una roureda molt maca, a mi m'agrada molt rica en ocells forestals. I després, quan tombes cap a l'Obaga, ja entres en una zona més de fageda, amb algunes clarianes, i vas pujant fins al coll de Collfred, que és un punt que a mi m'agrada molt, perquè des d'allà hi ha divises les muntanyes de la Vall d'en Bas, de la Garrotxa, i a partir d'allà baixes per una zona de mosaic, també amb prats oberts, i acaba en una altra casa de pagès, que és la casa de Collfred. El programa SOC el trobo superinteressant perquè és un programa que es fa a nivell de Catalunya, amb molts voluntaris, i que amb sèries llargues permet extreure conclusions de tendències que mostren les poblacions de diferents espècies d'ocells. I a part del coneixement que t'aporta, ostres, aquest ocell, l'altre, aquest està fent el niu, aquest està marcant territori, i a l'hivern no canten. Hi ha ocells que fan xip, xip, ti, i això és que estàs de bojos. És com una gimnàstica mental i acabes... És molt satisfactori, és molt plaent. Ara sento mascles de tallarol de casquet, de Sílvia tricàpila, que estan cantant a tope. Una oreneta. Un pit-roig, es canta una mica en segon terme. Aquí un pinsà comú cantant també. M'ha semblat sentir un cit negre, que és hàbitat una mica típic, sovint surt, i fa com... ho faig molt malament, però fa com... fi, fi, fi... una cosa així. I de les fagedes i rouredes de l'interior, que ja veieu que tots us verdegen, ens n'anem a la Serralada Litoral, al Parc Natural del Montnegre Corredor, on en Dani ha estat ficat enmig d'un rescat ben curiós. I aquí estem, oxigenats. Hem vingut al Montnegre Corredor acompanyat per guardes de parc i per agents rurals del Maresme. I hem vingut a alliberar una serp.
Aquesta és una serp d'esculapi, una de les espècies més elegants de la nostra fauna, típicament forestal. Viu a boscos de muntanya mitjana, una mica humits, com aquest alzinar del Montnegre i el Corredor. I és la serp més arborícola que tenim. I aquesta que us ensenyem, però, té una història darrere. Per sort, amb final feliç. Us explico una mica. Aquesta serp va aparèixer misteriosament dins del cotxe d'una família que va venir a passar el diumenge al Montnegre i el Corredor. Com s'ha de fer en aquests casos, van trucar agents rurals, ells van anar a recollir-la i la van portar al centre de fauna de Torreferrusa. Allà, els veterinaris van fer una revisió perquè estigués en perfectes condicions. Una vegada recuperada, ens han trucat a nosaltres, que fem el seguiment de rèptils al Parc del Montnegre Corredor, i amb els guardes, que coneixen molt bé el seu territori, hem vingut a alliberar-la a l'hàbitat perfecte. I recordeu, si trobeu qualsevol espècie de fauna autòctona que està ferida o no toca, truqueu al 112 o agents rurals i ells s'encarregaran de tot. Ei, esteu veient el mateix que jo? És una de les nostres, una jove ocellaire urbana. Quina il·lusió! Veniu, veniu! Hola, com et dius? Hola, sóc la Lorna. I què estàs fent aquí? Després de l'escola he vingut a veure com estan els esquirols i les mallarengues del parc. Ostres, que et coneixes molt bé el parc de l'Oreneta. Sí, bastant, ja que hi venim sovint amb l'escola. Però el millor és venir un diumenge al matí a primera hora. Us ho explico jo mateixa. Avui ens hem aixecat ben d'hora al matí per poder vindre a aquest parc i observar ocells i buscar rastres. Bon dia, oxigenats. Soc la Lorna, tinc quasi 12 anys i estem al Parc de l'Oreneta de Barcelona. La ciutat també té racons plens de natura. El confinament ens va permetre descobrir un món d'ocells que viuen a les nostres ciutats. Veieu això? És una trampa per a processionaris. Mai s'han de tocar, ja que són urticants. La trampa serveix per a que no ponguin ous en molts llocs i sigui perillós per als pins. Això és un niu de processionària. Aquestes són pinyes rosegades per rates de bosc. Sabem que són rates de bosc, ja que les deixen molt ben rosegades. En canvi, els esquirols no les escuren tant. Avui he tingut sort i he pogut veure 2 esquirols en pins. Això ho ha remogut un senglar. Segurament buscava aliment. Aquests excrements són d'herbívor. Ho sé per la forma. Sempre els excrements allargats són de carnívor i els arrodonits d'herbívor. Aquí es pot veure l'escorça d'aquest pi aixecada, segurament d'un senglar després d'un bany de fang s'hi ha refregat i l'ha fet saltar. Un queixal de senglar. Tot i estar molt a prop del trànsit de la ronda, és un molt bon lloc per escoltar i observar ocells, ja que n'hi ha de moltes espècies. Avui hem vist gats, tudons, merles, garses, mallarengues, pardals i fins i tot una puput. Estival en general i hivernant a terra baixa. Adéu, oxigenats! Amb joves naturalistes com aquesta, em sembla que alguns tòpics començaran a trontollar. Ui! Portem uns dies amb la previsió meteorològica bastant animadeta, però com tenim la previsió naturalista pels propers dies? Hola, oxigenats! La primavera és l'època de les estepes, aquestes espècies que formen matollars en les zones mediterrànies. La més primerenca és l'estepa blanca, que fa unes flors de color rosa i que ara ja s'estan començant a pansir. Però ara és el moment de l'estepa borrera i de l'estepa negra, que li prenen el relleu, i que formen mars i extensions de flors blanques en tots aquells territoris, en tots aquells matollars sobre substrats àcids, com per exemple el Cap de Creus. Els camps de conreu ja s'activen i també s'activen les mal anomenades males herbes que hi viuen. La flor d'aranya és una d'aquestes espècies que segur que ens cridarà l'atenció. La trobarem en camps de cereals on no s'hagin aplicat herbicides, evidentment, o també en camps abandonats i fenassars de tota la zona de clima mediterrani. La papallona reina és una de les més espectaculars de la nostra fauna, tant per la coloració com per la mida, i vola tota la temporada, però té una generació primerenca, el que és molt abundant. L'eruga també és molt característica i espectacular, viu sobre el fonoll, la ruda i la pastanaga silvestre i quan és molestada extreu un òrgan protector que emet una olor molt característica i desagradable. Els mascles fan comportament d'encimbellament i es concentren en gran nombre a les carenes i als turons.
La blaveta de la farigola és una blaveta molt petita que té com a característica les fímbries escaquejades. Això vol dir que al marge de les ales té una coloració que alterna en blanc i negre i que la fa molt característica. És una espècie que vola amb solapament amb la floració de les farigoles, típica de timonedes perquè la seva eruga s'alimenta exclusivament de la poncella d'aquesta planta. És una espècie típica de l'ambient mediterrani. El xot és un petit rapinyaire nocturn, migrador, que arriba a Catalunya entre el març i l'abril. Com passa amb tots els mussols, no és fàcil de veure, però sí de sentir. El seu cant és molt característic perquè està compost per una única nota sense cap tipus de variació ni modulació. Això sí, els mascles la fan una mica més greu que les femelles. A la primavera, si dormiu amb les finestres obertes, és fàcil que en sentiu algun. Mentre que hi ha persones que, com hem vist, li agrada comptar els ocells per fer ciència ciutadana, també hi ha qui li agrada observar-los per pur plaer estètic i contemplatiu. Aquest racó del Fluvià, al Pla de l'Estany, prop de casa, és un dels meus preferits per veure ocells. És un lloc on, si paro la guait just una mica aigües avall d'on hi ha la làmina d'aigua de la resclosa, em queda a la vista exactament al nivell de la superfície. És com si estigués en un height d'aquells que suren, com si estigués arran d'aigua, però còmodament sec. I aquí, just on l'aigua vessa per sobre de la resclosa plena de verdet, és on s'hi aturen els corriols petits, que ara fa poques setmanes que han arribat. I es belluguen amunt i avall pels ràpids. També una altra classe que és la xivita, que és gairebé tot l'any, tot i que cria molt al nord. I la veus amunt i avall movent la cua nerviosa. Les estrelles d'aquí, però, són, sens dubte, les cuaretes, que són tot l'any. La cuareta blanca i la cuareta torrentera. La cuareta blanca té aquest gest i aquesta expressió com bondadosa, no? Com innocent. Si us fixeu, té cara com de bona persona. I té aquesta expressió així benevolent. En canvi, la cuareta torrentera és tota una altra expressió. Té aquella cella marcada, el bec més llarg, la forma més esvelta, més afinada, i té tot un altre gest, tot un altre tarannà, sempre molt inquiet amunt i avall. Sigui com sigui, estar una estona aquí vora el riu, veient sense ser vist, és una meravella. I és una cosa que pots fer vora el Fluvià, vora el Segre a la Seu, vora el Besòs a Sant Adrià, o vora qualsevol riu a prop vostre. Ja veieu que amagant-nos en petits heights podem observar la fauna tranquil·lament i sense molestar-la, però també sabeu que a l'Oxigenats ens encanta fer-ho a través de la nostra finestra salvatge. Tornem a trobar-nos amb les joves guineus del cau que tenim controlat a la reserva de Mas de Melons, a Lleida. Potser serà l'última vegada que les saludem, perquè amb aquesta edat aviat ja començaran a acampar ben lluny del cau, seguint endavant amb la seva vida. I al parc del Castell de Peralada, les cigonyes que veiem covar fa 3 setmanes ja tenen polls. De 5 ous n'han nascut 4, tot i que n'hi ha un que no se'l veu massa eixerit. La mare el regurgita al menjar, com ha de ser, i els polls en mengen amb delit. No fa venir gana, precisament, però així és com funcionen les coses a ca les cigonyes. En canvi, al niu de les àguiles calçades dels ports, les coses no van tan avançades. De moment, elles han fet la posta tot just els darrers dies. Dimecres arribava el primer ou. La femella semblava prou sorpresa. I pocs dies després, dissabte, va arribar el segon ou. Si les seguiu en directe al canal de YouTube del Parc Natural dels Ports, aquests dies les veureu covant el niu, fent-se el canvi en la posta entre femella i mascle. Doncs ja ho veieu, la vida va fent el seu curs. I precisament, no gaire lluny de Peralada, a la falda de la Serra de l'Albera, hi trobem un racó de món on la Bàrbara i en Joan Carles de Can Torres, del celler de la Gotina, mantenen un idil·li amb el paisatge. Són gent d'aquesta que ens agrada, que viu conreant vida. En el seu cas, olivera i sobretot vinya, i bon vi, enmig d'un mosaic dinàmic, de natura diversa i custodiada, de suros, estepars, prats i pastures. Lo que tenim aquí són, en total són 8 hectàrees, però estan estampades en les 80 hectàrees de propietat. No és un cultiu intensiu, tot el contrari, tenim com un mosaic de vinyes, ara tenim oliveres, camps de conreus i boscos, tenim mata baixes i boscos de zona surera. Cada vinya té el seu maneig.
perquè l'objectiu nostre, per descomptat, no és la quantitat de quilos, és la qualitat del raïm i el manteniment del medi que hem heredat. Aquest medi té una bellesa i unes característiques impagables i la nostra feina és mantenir-lo i revitalitzar-lo i fer-lo sempre més viu. L'arreglo abans. Un peu americà de 110. El tallem a aquesta alçada. Tindrem l'hendidura. Amb la fleca. Posarem ràfia, material natural, per apretar l'hendidura que hem fet, quedi ben forta. Un cotó. I perquè no es deshidrati, l'he enterrat en terra ben fresca. En aquesta vinya hem aconseguit plantar una planta, un peu americà, un any, el segon any empaltar-la i el tercer any ja collir. Aquí podem veure els estanys, són aquestes dues taques més verdes, aquí. Estan secs, depenent de l'aigua de pluja, doncs aquest any anem molt malament d'aigua i no s'han omplert. Aquests dos estanys són el motiu perquè tota la finca està protegida, estem en xarxa Natura 2000, perquè hi ha una fauna i una flora específica dels basses temporals. Gràcies també a aquestes basses estem en un acord de custòdia agrària. Aquest prat és un dels prats que entren a l'acord de custòdia que tenim a Eden per la recuperació dels prats de dac de l'Aldera. I és un prat que valua molt perquè té molta diversitat de flors. Aquest espai era un espai molt atapeït i va quedar net com ho veieu, perquè vam tancar les ovelles, vam fer una neteja increïble. L'estepa, la mata baixa, s'ha perdut tota. Llavors, en acabat la mantenim amb els cavalls, que acaben d'afinar-ho tot. Aquest bestiar, amb un simple fil que porti corrent, el maneig és molt senzill. Això fa que sigui un bestiar molt pràctic per tenir camps com aquí. Te respecten molt el fil, molt. Sí, a més són manyacs. Aquestes muntanyes aquí acaben sent uns vivers de senglar, perquè això és una mica... Criaders de senglar, això. Ara, dit això, el tema del senglar és un tema complicat. Doncs posem fils elèctrics, tenim tota una gestió amb electricitat que ens comporta una feina afegida a l'estiu, perquè s'ha de controlar cada dia, tot el filat elèctric, etc. Però, bueno, més o menys es pot controlar. Funciona, però ja és necessari. Sí, el cabirol ja ho veurem, perquè és un altre tema. Anem veient que es van reproduint, cada any hi ha més, ja ho sentirem a dir. No neguem el pas al caçador de senglar, però la resta no. La perdiu és que està desapareixent, hi ha conill, però que n'és ja 4 llebres, perquè és de mica sal, que poc te queda, que quedi com una espècie de... reserva. Una reserva, un santuari. Bueno, de fet, una mica ho és, I es nota, el tord aquí viu molt tranquil. Normalment, quan és l'època de pluges, que els llombrius corren per aquí, fas un grapat de terra. Em va passar volia mostrar el tipus de terra que teníem aquí, i quan feies un grapat et sortien llombrius, que aquestes són les nostres col·laboradores principals. Aquestes l'únic que volen és que els hi tallis l'herba, que els hi deixis a terra i que no els imprenyis gaire. Elles et donaran l'humus que necessiten aquestes vinyes. No cal treballar-los, ja els treballen elles. El sistema de túnels que tenen elles aquí sota no ho faràs amb un tractor. I és genial. Veient aquestes imatges, una recorda la bellesa de viure pausadament, seguint els ritmes de la natura i cuidant de tots els petits detalls. Però com que a la primavera la sang altera, des d'Oxigenats la vam començar a un ritme una mica trepidant. A partir d'ara agafarem velocitat de creuer i ens trobarem aquí cada 2 setmanes. Si ens seguiu a les xarxes socials, podreu participar en concursos per anar ben equipats a la natura i per venir a fer recerca en primera persona amb investigadors i naturalistes de primera, com l'Alba, que va guanyar el concurs per anar a buscar amfibis a gallecs amb els del Grem. Al proper capítol veurem com li ha anat. Si també voleu venir a fer recerca, us animem a participar al nou concurs per acompanyar els de la Fundació EMIS a fer el seguiment de tortuga d'estany i de petits mamífers, a Riudarenes.
Teniu tota la informació al nostre Instagram i a la nostra web, on també hi trobareu una agenda plena d'activitats per gaudir de la natura. Vaja, que no hi ha temps per avorrir-nos i que això no s'atura, com la primavera. Fins la propera, oxigenats!